El bot d'alarma del coronavirus al nostre territori començat dimarts amb la primera de les males notícies del mes. Les falles 2020 s'ajornarien sense data fixa. El president de la Generalitat, Ximo Puig, anuncià en roda de premsa la mateixa vesprada de dimarts 10 de març que, seguint les instruccions del Ministeri de Sanitat, s'ajornarien les falles i la Magdalena 2020. Prenem esta decisió per responsabilitat, per indicació dels experts en salut pública i sobretot pensant en l'interès general de valencianes i valencians. Apelamos, por tanto, a la comprensión de toda la ciudadanía valenciana ante este hecho extraordinario, especialmente de aquellas personas que se verán afectados por una decisión tan compleja. Dimecres a la nit, a 4 dies de la planta i només 24 hores després de la decisió, els presidents i presidentes de cadascuna de les 7 comissions de la Pobla es van reunir d'urgència amb el regidor de Falles, Jaime Ruix. L'objectiu d'este primer contacte era abordar la crisi amb possibles solucions econòmiques i de permisos per part de l'Ajuntament. És la primera vegada en la Pobla i la tercera en la història que les falles no se celebren. És una notícia dura que ens va sorprendre a tots, al món faller, tant a les falleres majors de cada falla, els presidents, la junta local i a tots els gremis que estan vinculats en aquesta festa de tradició valenciana. A partir d'ahir nosaltres el primer que havíem de fer era veure quines mesures havíem d'utilitzar per a poder primer ajudar a les falles, que són les grans perjudicades d'esta gran notícia, i sobretot veure des de l'Ajuntament de quina forma podem ajudar-les i estar al seu costat. Des del mateix dimecres, un dia després que la Generalitat decretara l'estat d'emergència, les falles ja retiraren els envelats dels carrers, on s'hi troben els seus casals i decidiren el cessament de la seva activitat. Finalment, si res canvia, les festes de Sant Josep se celebraran del 15 al 19 de juliol, tal com va decidir Junta Central Fallera dijous passat. La regidora de Sanitat i Persones Majors va anunciar el mateix dimecres que es cancel·larien les activitats adreçades a la tercera edat per ser població de risc. També s'ha suspès la gimnàsia saludable dels matins, així com el ball dels diumenges. Aquesta mesura, molt del nostre pesar, s'ha pres per previndre, ja que són actes on hi ha molta aglomeració de gent, on la gent està molt junta. Llavors hem pensat que, ja que és població de risc, és millor previndre. I pel que fa a les activitats d'oci i cultura, la regidora de Cultura i Patrimoni també decidí suspendre totes les activitats de l'Ajuntament, el cinema, els actes, els espectacles i les activitats i excursions de la biblioteca s'ajornen fins a pròxima data fixada. El que hem decidit és suspendre tots aquells actes en els que esperem actes multitudinaris, actes en els que venen moltíssima gent a la Casa de la Cultura, com pot ser, per exemple, el lliurament de premis, Teodor Llorente, on tant els guanyadors com el jurat venen d'altres comunitats autònomes de l'Estat, i l'acte immediatament següent, que és el 29 de març, on estava programat Xavi Castillo, perquè evidentment l'afluència cada vegada que programem a Xavi és multitudinària, i el que hem decidit ha sigut posposar-ho. Des de la residència d'ancians de Sant Sebastià avisaren a tots els familiars que les visites es suspendrien de manera indefinida. Esta mesura preventiva ajudarà a previndre de possibles contagis de familiars als usuaris del centre, els quals són els més vulnerables enfront de la Covid-19. En la declaració de pandèmia global per part de l'OMS era qüestió d'hores, perquè el president Ximo Puig anunciarà la suspensió indefinida de les classes a tot el nostre territori a tots els nivells, des d'infantil i primària fins a l'ESO, formació professional i universitari. El conseller d'Educació, Vicent Marsà, establí la mateixa nit de dijous 12 de març que des de l'endemà cap alumne assistirà a classe, mentre que el personal laboral i professorat sí que ho faria al llarg de la setmana següent per a preparar les classes telemàtiques des dels centres. El professorat haurà de norma general haurà d'acudir als centres educatius al seu lloc de treball, també a partir del dilluns, haurà d'estar en coordinació, i així ho tindran en les instruccions que rebran els propers dies, per tal de poder estar coordinant-se per a donar eixida i donar feina als xiquets i les xiquetes que estaran en casa, però que volem que també continuen tenint activitat. Esta qüestió va suscitar les crítiques del Sindicat de Treballadors de l'Ensenyament del País Valencià i de la resta del col·lectiu docent. Des del sindicat instaven a Conselleria a tancar els centres, ja que no veien lògica la decisió, i alertaven de prendre mesures legals contra el Consell. El conseller Marsà, en canvi, matisà que no era obligatori anar als centres.
En la línia de la suspensió temporal de les classes, les escoles i clubs de la Pobla anunciaren que cancel·laven els entrenaments, així com les competicions esportives. La nit de dijous, l'Ajuntament feu un comunicat oficial de les mesures preses des del consistori. Tancarien al públic la llar jove, la llar dels jubilats, la biblioteca, la Casa de la Cultura o les instal·lacions esportives, entre d'altres. També s'anunciava que els servicis mínims de l'Ajuntament o policia local quedaven garantits. En el comunicat s'advertia que des de dilluns 16 els diversos centres educatius, així com el centre d'estimulació primerenca i el centre trencadís, es tancarien temporalment per l'emergència sanitària. Nosaltres com a Ajuntament sí que també es ve bé informar que els serveis bàsics essencials, com són l'Ajuntament, la policia, el centre social, que funciona també com una part important de l'Ajuntament, permanecerà oberta als treballadors i als serveis bàsics, però tot el que tinga a veure en serveis educatius i lúdics, culturals, queda també tancat a partir del dilluns. La mesura seguí el pla de contenció de la Generalitat, que establia que des de la mateixa mitjanit del 13 al 14 de març es tancarien els espectacles, bars i restaurants, esdeveniments culturals d'oci i centres esportius.